Els vols entre Menorca i Madrid a l'octubre sortirien més barats en el mercat lliure que no amb el règim de servei públic actual. Així ho creu el govern, que ha demanat al Ministeri reduir la temporada de l'obligació de servei públic. També revisar a la baixa els preus dels bitllets durant l'hivern. En cas que Madrid accepti les noves condicions, s'aplicarien el 2018 amb la renovació del conveni i no aquest octubre. Però ara és el moment de fixar aquestes condicions. I aquestes condicions són millorables, entenem nosaltres fins ara, hem d'aprendre, no?, del que hi havia, algunes errades que s'havien comès, ens hem de corregir i s'han d'incorporar dins d'aquesta nova OSP que, insistim, començarà a funcionar a octubre de 2018 i que nosaltres volem que ara s'introduesquin alguns d'aquests canvis, com eren temes de terminis, preus, freqüències que en aquests moments s'estan produint.